les marques, sobretot de fashion, per al seu gran públic femení que porta, 80% dones, Pinterest, estrenarà els Promoted Pins, perdona. Seran les 2 entrades en publicitat social d'aquest any. Prous dades, més gent. No riguis, Marc, et veig que estàs aquí rient per sota el nas. Us presento la Sofia Mayoral, que és Màrqueting Digital Director de Banc de Sabadell. Ens explicarà sobretot quins criteris són els que fan que inverteixin en les diferents xarxes socials on tenen presència. Al costat tenim el Sergi Garcia, que és Social Media Strategist de grup Lewis PR. El Sergi acompanya a marques nacionals i internacionals en la seva comunicació a les diferents xarxes digitals on tenen presència. La Cristina Rius, que és Social Media de Stradivarius. Ella també posarà, ens explicarà una miqueta amb una marca que manifesten al web que tenen unes comunitats amb 2 milions d'usuaris, que maneguen com s'hi dirigeixen també a través de la publicitat a les xarxes socials. El Marc Helena, que és CEO d'Adsmurai, que és una companyia d'aquí a Barcelona especialitzada precisament en publicitat social. És una de les 2 empreses partners de Facebook Espanya i també ens explicarà com les marques es posen en contacte amb Adsmurai per millorar la seva inversió dintre cadascuna de les xarxes socials. I el Víctor Puig és un nom propi de l'estratègia digital al nostre país, també, i és soci director de ThinkDo, una empresa també que està en aquesta casa i que esperem que ens expliqui, també ens doni la seva opinió sobre la inversió publicitària en xarxes socials. Començarem per la Sofia, si et sembla. Hola, buenas tardes. Gracias por haberme invitado a esta sesión. A mí lo que me gustaría compartir con vosotros son los aprendizajes que hemos adquirido a lo largo de estos años ya que llevamos haciendo acciones en redes sociales. Más que nada porque creo que explicar formatos o explicar medios publicitarios evidentemente lo van a hacer mucho mejor ellos, que es una agencia, y nosotros desde el punto de vista del cliente os puedo explicar cómo son esos resultados, cómo se integran las redes sociales dentro de las estrategias 360 de las empresas y cómo puedes aprovechar las sinergias entre todos los canales, ¿no? Desde mi punto de vista no concibo muy poco una campaña solo de redes sociales, sino que la concibo como una estrategia global donde puede haber otros medios combinados y donde vamos a aprovechar todos los medios para hacer que nuestros resultados sean mejores. Una de las cosas a tener en cuenta es la marca. Es muy fácil en redes sociales, es muy fácil en redes sociales, tanto por la facilidad de cómo hacerlo. Yo no sigo. Es muy fácil en redes sociales por la facilidad de las creatividades, por la facilidad de la gestión y bueno, por el ímpetu que nos da a veces a todos, ¿no? De decir voy a probar y voy a regalar y voy a hacer determinados mensajes, el poder perjudicar a nuestra marca. Nuestra marca tiene unos valores que todos tenemos claro cuáles son y lo que hay que hacer es transmitirlo en todos los canales, sean redes sociales, sean televisión, sea medios, sea radio, ¿no? Todo tiene que ser una imagen corporativa. Yo tengo un problema en esta vida que es que vendo productos que son muy poco sexys, ¿no? O sea, a mí me encantaría ser Cristina y vender ropa, pero me tocó vender hipotecas y cuentas expansiones, ¿no? Con lo cual lo tengo bastante más complicado. Pero lo que no tendría sentido es que jugara con otro tipo de creatividades que no son las del banco, con esa línea creativa blanca y negra, enfocados a servicios y demás. Otro factor importante que tenemos que tener en cuenta son los objetivos. Está muy bien hacer publicidad en cualquier medio, siempre que tengamos claro qué queremos obtener con esa publicidad. Y cualquier objetivo es correcto y es válido.
desde conseguir notoriedad, desde captar clientes, desde fidelizar, desde conseguir fans, cualquiera es válido. Lo que tenemos que tener es claro, porque si no sé qué quiero conseguir, difícilmente luego voy a saber si lo he conseguido o no. La tercera parte importante que tenemos que tener en cuenta es el target. Hay muchas redes sociales, o tenemos grandes equipos, o somos mucha gente, o es muy difícil estar en todas y estar de forma eficiente. Entonces, creo que en las redes sociales, sobre todo la publicidad, nos da dos cosas muy importantes que no nos dan otros medios, como es la microsegmentación y la interacción con nuestros usuarios. Podemos saber qué opinan de los banners, pueden comentar con nosotros, de las imágenes patrocinadas de Facebook, y es algo muy importante que tenemos que tener en cuenta. Según la red social y según nuestro target, pues tendrá más sentido focalizarnos en LinkedIn, focalizarnos en YouTube, focalizarnos en Facebook. Tenemos que tener en cuenta qué queremos y a quién queremos llegar. Otra cosa importante es que las campañas en redes sociales son sociales. Eso significa que las campañas tienen que estar concebidas desde el usuario y con el usuario. Y eso muchas veces yo creo que es lo más difícil, ¿no? Sobre todo en nuestro caso concreto, ¿no? Aquí es un caso de, por ejemplo, cuando hubo todo el tema de la reestructuración financiera, nosotros lanzamos una campaña que era Encuentra tu sitio. Imaginaos el reto de decir qué hago con eso en redes sociales. Bueno, pues hicimos una aplicación donde leyendo los perfiles de los usuarios le proponíamos cuál era la ciudad donde podía ir para realmente ver si con sus gustos que había demostrado en Facebook podía encontrar su sitio. A través de ahí hicimos un blog, hicimos publicidad y demás, ¿no? Pero lo que tenemos que tener en cuenta es que no es solo hago un banner, no solo hago una acción, sino que consigo que el usuario interactúe conmigo y la construya con la marca. Luego tenemos los formatos. Pues no tengo ni idea qué formato es el válido. Depende de muchas cosas. Depende de la creatividad, depende del producto, depende de los objetivos. Aquí mi único aprendizaje después de este tiempo es que tenemos que aprender de la experiencia, que no tenemos que tener miedo, y más en redes sociales donde todavía los formatos son muy económicos, en probar formatos y en decidir, una vez que tengamos los resultados, cuáles nos han servido o no. Nosotros fuimos uno de los pioneros, fuimos la primera empresa en España, porque caso de éxito de Facebook, porque utilizamos el logout. El logout, con ello impactamos a hicimos unos 30 millones de impresiones y llegamos a 10 millones de usuarios. Esto, el error hubiera sido compararlo con un banner, por ejemplo, pero si comparas una acción de este tipo de notoriedad y masiva con un anuncio de televisión, pues al final los números salen. Y el último aprendizaje que tenemos son los resultados. Nada tendría sentido, y menos publicidad, si no sabemos los resultados que hemos obtenido y si readaptamos las estrategias al momento. Lo bueno que tienen todas las herramientas de administración de redes sociales es que nos permiten eso, saber qué creatividad nos funciona, cómo nos funciona, qué vamos a hacer. Después de estos aprendizajes, mis conclusiones son muy claras en tema de la publicidad en redes sociales. Creo que son muy eficaces para conseguir objetivos, creo que tienen un gran alcance, creo que amplifican y dan una gran visibilidad de marca, todavía son muy económicas comparado con otros medios, reconduces estrategias de forma muy rápida. Si algo no te funciona en cuestión de segundos, ellos nos explicarán estos softwares maravillosos que permiten en cuestión de segundos reconducir y nos permiten conseguir que los usuarios hagan acciones. Estas son mis conclusiones después de mi experiencia y si me permitís, a mí me gustaría haceros una recomendación, que la recomendación es muy sencilla. Os invito a que experimentéis, que miráis, que analizáis, que reconduzcáis y que volváis a experimentar, a medir, a reconducir. Muchas gracias. Moltes gràcies, Sofia. Bueno, buenas tardes. Segueix en Sergi? Sí, ¿no? Sí, sí. ¿Sí, os va bien? Sí. Perfecto. Vale. Bueno, yo es que me lanzo y ya está. Yo, bueno, déjalo en negro porque tampoco he traído presentación. Más que nada porque a mí, cuando yo voy a presencia, pues una ponencia, presencio o he ido a un máster o cualquier cosa, lo que me gusta es que me expliquen las experiencias que han tenido, ¿no? Como nos ha explicado Sofía, su experiencia del logout y demás. Yo creo resaltar una de las cosas que creo que más me gusta de lo que ha dicho Sofía ahora es lo de la experiencia, lo de experimentar.
Yo desde que estoy en el mundo digital, hay muchos que dicen que yo he nacido ya con el mundo digital. Bueno, yo tuve la gran suerte de que cuando salí de la carrera y empecé a meterme en este mundo digital, pues el mundo digital empezaba a subir. Entonces, pues me metí ahí sin saber muy bien. No sé cuántos de aquí teníais Second Life. Bien, eso lo iba a reventar el Second Life. ¿Ves? Tú sí, ¿no? Tú tenías tu avatar ahí. Éramos la oficina bancaria de Second Life. A ver, perfecto. Pues imagínate, yo para mí Second Life era, bueno, los Sims, pero encima guay, ¿sabes? Se podía hasta ligar, o sea, Bueno, era la caña. Bueno, Izquierda Unida hizo un meeting y todo en Second Life, o sea, era muy guay. Second Life ya no está. Y entonces, a donde voy es que las redes sociales al fin y al cabo son negocios. Facebook, Mark Zuckerberg, ¿cuántos aquí habéis visto la película de Facebook? ¿Sí? Vale, es una cosa cool, sí, mola mucho, pero no nos olvidemos que es un negocio. Ahora mismo un contenido que yo voy a publicar en mi red social, en el cual tengo 7 millones de usuarios que son super fans de mi marca, lo van a ver a lo mejor un 10% con suerte, y si el contenido es viral, ahora eso sí, luego tengo que pagar. Hacia ahí van las redes sociales. Twitter ha visto, Instagram, que es la red social más cool del mundo mundial. Es decir, la compra Facebook, ve negocio, ahí vamos a sacar pasta. ¿Vale? Soy un poco polémico, ya lo veréis, pero es que realmente tienen una cosa que es importantísima, que son nuestros datos de intereses, de gustos, geolocalización, lo tienen todo. O sea, cuando te digo todo es todo, creo que tienen hasta mi talla de calzoncillos. Es cierto, o sea, porque claro, si compras cualquier cosa, no sé cuántos de vosotros os ha pasado, hacéis una búsqueda y automáticamente en Facebook os está saliendo publicidad de lo que acabáis de buscar. Yo ahora estoy buscando piso en Madrid. Sí, es una locura. Me está saliendo el piso que he visto en Fotocasa. A mí esto me asusta mucho. Me asusta mucho, pero a la vez digo, cómo mola, ¿no? Que Facebook, una plataforma que simplemente tiene mis datos o lo que yo le he querido introducir, ya me está dando un contenido que a mí me interesa. Para mí eso es lo vital. Para mí esto es la clave de todo. Luego que el contenido me interese más o menos, ya es cosa de la empresa, de la marca o de la manera que tengas de comunicar. ¿Dónde voy? Yo soy una agencia de relaciones públicas. Yo no. Todos mis compañeros y yo, ¿no? Aquí estoy representándolo yo. Pero donde quiero ir es que realmente los contenidos que trabajéis, no sé cuánto, en vuestras marcas, tienen que estar muy elaborados. Por mucho que invirtáis en publicidad, si no tenéis unos buenos contenidos detrás, no os va a funcionar. Vais a tener muchísimas visibilidades, muchísimas views en YouTube, muchísimas impresiones. Incluso si lo queréis vincular a una promoción, si la promoción es buena, vais a tener muchísimos leads. Pero yo creo mucho en lo que ahora se ha puesto de moda y las agencias de relaciones públicas llevamos años haciendo, que es el storytelling. Explicar historias. Salir en la portada o en una página de La Vanguardia, hoy en día, te sigue reportando un pico de visitas en tu web que difícilmente te lo va a reportar de otra manera. Aquí defiendo un poco, voy a barrer un poco para casa, ¿vale? El hecho de que tú hagas una acción con influencers en Instagram, o hagas un evento para bloggers, o hagas todo esto, también te va a reportar una serie de beneficios para tu marca. Por supuesto, hay que apoyarlo con social paid. Y todo lo que hagas con social ads, y todo lo que hagas aparte, por ejemplo, voy a otro caso, ¿vale? Que creo que ninguno de aquí creo que vais a hablar de ello. Sector B2B, ¿vale? Está muy bonito los social ads para B2C, ¿vale? Pero cuando yo soy, por ejemplo, una marca que ClickView, por ejemplo, no sé si lo conocéis, es un software simplemente de procesos logísticos y demás. Yo quiero llegar a un público. LinkedIn Ads me proporciona eso. Me proporciona ir a los que toman la decisión de compra, a los jefes de compra que dicen, este es el software que voy a pagar, voy a comprar para mi compañía. Ya no me estoy comprando una camiseta, no me estoy comprando unos pantalones o estoy alquilando un piso en Madrid. No, ahora estoy hablando de compañía, de grandes volúmenes, de que a lo mejor en una publicidad un coste por clic que te cuesta
3,75, tú le estás sacando una rentabilidad enorme. Porque simplemente que vendas una de esas soluciones, ya has hecho el quarter, ya has hecho el trimestre. Vamos hacia allí. Otro, en el sector farma. Sector farma, test para esquizofrenia, test para test salival, neurofarmagen. A nosotros lo que mejor nos ha funcionado con diferencia es linkar los testimoniales, es decir, médicos con pacientes que explican su historia, promocionarlo a través de social ads. Porque a la gente le interesa. A la gente lo que le interesa saber es un testimonial. Bueno, yo, por ejemplo, yo no voy a ningún hotel sin haberme leído como mínimo 30 comentarios. 30 comentarios. El sector del turismo creo que es uno de los que va más avanzado en este aspecto. Yo creo que TripAdvisor dio la clave de todo, que es el hecho de voy a hacer que la opinión de los usuarios que ya han estado sea vital para la decisión de compra del resto del mundo. Entonces yo creo que es ahí, ¿no? Lo que nos puede beneficiar. Desde mi punto de vista, desde mi experiencia, el contenido en vídeo se está disparando. Yo creo que si te tuviera que plantear o tuviera que ponerme o apostar todo mi dinero actualmente a una carta, sí, realmente lo apostaría por el mundo audiovisual. ¿Lo perdería? Ah, bien, gracias. Haré caja. Desde mi punto de vista, lo apostaría todo a mundo audiovisual, es decir, el formato vídeo y YouTube en general se va a disparar, más que nada porque no sé si me parece que hay un autor que se llamaba Sartori, si lo podéis buscarlo, que decía que nos estamos convirtiendo de Homo sapiens a Homo videns. Es decir, ya no vamos más allá, lo vemos y yo he aprendido a hacer una tortilla de patatas gracias a YouTube y no me avergüenzo de ello. Pues deberías. ¿Sí? ¿Por qué? Vale, bueno, la tortilla de patatas... No, es verdad, he aprendido... ¿La mamá? No le presto tanta atención como a YouTube, creo. Es verdad, pobre, no, sí, no creo, es en streaming, broma, ¿no? Sí, a lo mejor me está viendo. Sí, sí. Bueno, da igual. Bueno, lo siento, mamá. No, pero a nivel de YouTube llegamos hasta ese nivel, ¿no? Llegamos al nivel de que hay mucha gente que busca contenidos y busca cosas a través del canal social. ¿Dónde voy? Para acabar y ya paso el micro y ya me callo y luego ya discutimos lo que se tenga que discutir. Es que a nivel de relaciones públicas, 2.0, no hay ninguna campaña que se soporte únicamente por social ads. Detrás se tiene que trabajar muchísimas cosas y las ha dicho muy bien Sofía. Es decir, tienes que trabajar a qué público vas, qué historia le vas a transmitir a ese público. Luego, ¿dónde están? Es decir, de todo el mapa de redes sociales que tenemos hoy en día. Estamos hablando de redes sociales verticales, incluso Tecnorati para las cosas de tecnología. Hay redes sociales especializadas en moda únicamente, hay de todo, hay miles. Vamos a focalizar nuestros recursos. No sé cuántos de aquí sois de startups y estáis levantando con vuestro sudor y lágrimas startups. Recursos, si algo no... Yo tengo muchos amigos en startups, si algo no tenéis, creo que son infinidad de recursos, millones y millones de euros para gastaros en publicidad. Focalizar, o sea, analizar muy bien qué queréis, cómo lo queréis y una vez tengáis eso, tirar adelante. Y luego, cada céntimo vale. Cada céntimo vale. Así que lucharlo como si fuera vuestro. Yo me quería traer aquí un cerdito, de verdad, pero lo que pasa es que no lo he podido traer en la moto. Pero era más que nada para eso, siempre lo digo, es decir, el ahorrar en vuestros presupuestos de marketing para apoyar aquella idea en la que creáis. Yo defendía, y con esto acabo, hace 5 años una idea y ahora me ha llegado los frutos de esa idea. Ahora, bueno, nos han nominado para unos premios. Y fue una empresa que ha confiado en esa idea. Y lo hemos apoyado con social ads y demás. Pero hasta que no creáis en vuestra idea, no apostéis por social paid. Ahora, cuando creáis, a muerte con ello. Vale, pues eso. Gracias, Sergi. ¿Cuál es la empresa con la que estás? ¿Cuál es la empresa? Una empresa de mensajería. Igual. El mensajero del año. El mejormensajero.com. Ya, chaval.
Venga. No estaba pactado, Y sin, ¿eh? y sin pagar, y sin pagar, ¿eh? Y sin pagar. Social Pay. Me invitas a bueno, buenas tardes. Yo un poco os hablaré sobre todo de varias cosas que a lo largo de mi paso por 2 empresas de moda internacionales, pues uno llega, se sienta un día cuando le dicen que hable sobre publicidad en redes, pues llega a la conclusión, ¿no? Y lo primero es que justo ese paso por esas 2 empresas de moda me ha hecho darme cuenta que se ha cambiado la forma de invertir y no solo en los medios, sino también en la forma. Y os pongo un ejemplo. En alguna reunión me acuerdo que se estaba debatiendo si poner la foto A o la B, y alguien salió de la sala y me dijo: oye, Cris, ¿qué foto ha tenido más likes en Facebook, la A o la B? Y yo dije, la B. Y la B fue la que salió en los Shopis. Y a partir de ahí pues, se estableció un criterio no 100% basado, porque luego ya sabéis que hay directores y también directores creativos que tienen algo que decir, ¿no? Pero sí que yo creo que empezamos a tener un peso en la opinión y la decisión de eso, y fue muy importante. Pero lo que me sigue sorprendiendo muchísimo no es cómo los medios en los que invertir han cambiado, ¿no? Si el mix es diferente, sino cómo el mundo de la moda también ha cambiado por la existencia de esos nuevos medios. La verdad es que sí que mi producto tengo que decir que es muy divertido, y es más divertido aún ver a las bloggers, a las que intentamos ser bloggers y a las que jamás se plantean ser bloggers, compartir, es broma, no intento ser blogger, pero a las que ellas comparten sus fotos, y cómo de aquí luego nosotros, al hacer campañas de imagen, pues nuestras campañas de verano, primavera, invierno, o los lookbooks, que son cápsulas de imagen mucho más cortas, ¿no? En un tiempo, nos planteamos hacerlas de una manera determinada u otra, porque existe un medio principal que son las redes sociales. Y eso para mí es una de las cosas más importantes que he visto, asociada al punto que decíamos, ¿no? que los costes son muchísimo más baratos. Con lo cual, en el caso actual hemos pasado a ser la primera opción de inversión, dejando de lado Google y demás, pero se está haciendo un trabajo, creo que muy importante por eso, ¿no? Porque no solo piensas en hacer una campaña de publicidad, sino que coges muchísimas otras cosas pensando en esa campaña de publicidad que vas a hacer en Facebook, ¿no? Nosotros, por ejemplo, la semana que viene tenemos un shooting, y en la reunión que hemos tenido esta mañana de contenido, para mí lo más importante es, por favor, hoy en día casi todo lo pides horizontal, ¿no? Para que tenga fondo para el ancho de pantalla, pero en mi caso es muy importante, porque en la web más o menos puedes decidir si la plantilla va a ser cuadrada o no, pero para mí es muy importante porque en ads siempre necesitamos que sea vertical. Entonces son estas pequeñas cosas que a veces el fotógrafo me mira hasta mal, ¿no? ¿De dónde ha salido a esta diciendo que necesita un banner de esta manera para Facebook? Pues que es muy importante, porque lo que hablamos de los objetivos, yo le digo, yo no solo soy la niña que hace cosas monas en Facebook, sino que apoyo al negocio, hacemos ventas, que al final es lo que todos buscamos, ¿no? Ventas o leads o tráfico, simplemente. Pero para mí una cosa muy importante a la hora de invertir en social ads, que es el apoyo a la construcción de un canal. Yo entiendo, digamos, el social media no solo como un canal de comunicación en el que hacemos brand, sino que además es un apoyo total a las ventas, y una parte muy importante es el punto de atención al cliente. Con lo cual haces una inversión que te repercute en 3 cosas. Si además a esto le sumamos lo que decíamos de los bajos costes, creo que no hay lugar a duda, ¿no? Quizá muchos de vosotros pensáis que, bueno, claro, es que ella trabaja en Stradivarius y seguro que el saco de inversión que tiene es 20 millones de veces superior a la que yo pueda tener. No es así. Y por otro lado, la otra empresa que estuve, pues también, ¿no? Que fue desigual, que podéis pensar, trabaja con grandes budgets. Por un lado, desmentir eso, pero también añado que en mi entorno, y yo creo que a los que nos dedicamos al digital esto pasa,
pues mi madre tiene una empresa, mi pareja tiene una empresa y me pregunta, Cris, oye, esto que tú haces, yo lo puedo hacer para, esto del Facebook, ¿no? Lo puedo hacer para mi empresa. Y la respuesta sigue siendo sí, porque precisamente ellos que en algunos casos están empezando, los budgets no son muy elevados, como tú decías, y el retorno es muy elevado. No solo en, digamos que a ROI, sino que también de inmediatez y de facilidad, ¿no? Porque, por ejemplo, una empresa así muy pequeña que conozco, uno de los socios quería hacer folletos, ¿no? O sea, flyers para repartir en el metro y no los quería repartir él porque obviamente él, considerándose pues, el director de la empresa, le daba vergüenza que alguien le viera, y por otro lado tenían ese mismo budget de los flyers para invertir en Facebook. Y mi respuesta fue, tú haz los flyers, a ver cuánta gente te llama y yo te pongo el dinero para hacer ads. Y la verdad es que los resultados, aparte que fueron mucho más buenos en ads, lo bueno fue que se pudo medir y él iba viendo qué tipo de cliente le iba viniendo, con lo cual eso le hizo reenfocar un poco también el tipo de target al que quizá tenía que comunicar su producto. Es decir, él al hacer la empresa tenía muy claro que se tenía que dirigir a padres de tal edad con esta situación y demás, y haciendo los ads, aunque están muy targetizados, viendo la respuesta que había tenido, pues ha reenfocado y la verdad es que su negocio ha crecido. Yo me uno también a lo que ellos dos han dicho, probad, testar, y yo solo como me acuerdo la primera vez que me dieron un budget en social, estaba un poco, tenía miedo, o sea, un hashtag miedo, volumen muy grande, ¿no? Con los neones. Porque pensaba, me va a pasar como la chica que organizó un cumple en Facebook, que puso un evento en abierto y llegaron miles de personas a su casa, que tuvo que venir la policía a desalojar y demás, o voy a estar yo solo y los organizadores del evento, ¿no? Me encontré en esa situación, o sea, ¿qué va a pasar? Luego, nunca, o sea, si realmente hacemos todo esto que hemos dicho, ¿no? De seleccionar nuestro target y saber muy bien cuáles son nuestros objetivos, vamos a conseguirlos y es muy fácil medirlo. A partir de ahí el miedo se convierte en emoción y tengo que decir que a día de hoy no he tenido ninguna mala experiencia. O sea, hemos tenido experiencias no tan buenas, pero eso nos ayuda a reforzar las que han sido buenas. Gracias. Fer-ho en català. Sí. Moltes mercès per la invitació, Francesc. Moltes mercès a vosaltres també per estar aquí, perquè cada cop tinc més mèrit de la gent que anem a les xerrades i estem allí una hora i mitja aguantant la xapa. Intentaré ser al màxim de respondre a aquesta paciència que teniu i anar al gra. Faig una breu intro de què sóc exactament o què fem a l'empresa que hem creat, perquè és una mica complex i a vegades es malinterpreta, i després us faig la meva intro. A nosaltres Facebook ens ha fet la confiança de donar-nos accés a la seva tecnologia perquè desenvolupem software propi a partir dels nostres criteris i optimitzem les inversions dels nostres clients, o sigui, optimitzem els diners dels nostres clients en Social Pay per gastar-los de la millor manera possible. Això, quan tens molts clients, que per tant són molts diners, et converteixes una miqueta, i ho dic de conya però no tan conya, en un traficant de dades. I és el que gairebé som nosaltres. Aquestes dades ens serveixen per tenir coneixement i cada vegada seguir optimitzant i optimitzant i optimitzant millor. A més, en un entorn tan i tan canviant com és Facebook, vosaltres com a usuaris o nosaltres com a usuaris veiem canvis cada trimestre, Facebook fa canvis cada setmana, tots els dimecres pugen canvis a la plataforma que no ens enterem i això t'obliga a un nivell de pressió brutal. Per tant, tots els que ens vulguem dedicar a això hem d'estar preparats a treballar en un entorn de canvi constant. Al mateix temps és reconfortant perquè t'aplica a poder fer un munt de coses, un munt de novetats i passar-t'ho molt, molt bé. Estic molt d'acord amb moltes coses que heu dit aquí, amb unes altres gens. Intentaré destrossar-les al màxim. Sobretot em centro en Facebook perquè Facebook té gairebé 1.400 milions de persones. 1.400 milions de persones al món. Llavors, ok, Twitter mola,
400 milions de persones. No arriba. Instagram també mola, una mica més de 400 milions de persones. YouTube, no sé quantes, però bastantes també. Però mireu el desnivell. I no només mirem això, sinó que mirem el temps de permanència en les xarxes socials. A Facebook, als Estats Units, són més de 25 minuts al dia. Més de 25 minuts al dia. I s'obre gairebé 20 vegades al dia. Facebook consumim quan ens despertem. Facebook consumim al lavabo, al tren, aquí abans d'entrar. Consumim a tota hora. I això genera una quantitat d'impressions brutals per ells. Brutals. Imagineu-vos, 1.500 milions de persones. Twitter és molt menys, no sé l'estona que passen, però molt menys. Quan planifiqueu una estratègia en xarxes socials, recomanació, planifiqueu una estratègia en Facebook i els altres. Important. Com us ho puc... Abans hem dit... Això no va de... Bueno, no tots són els diners. Bé, no puc discrepar més. En realitat, cada cop més això va de pasta. El 99% de les marques fan un reach orgànic de... 2%. Diu, Marc, calla, tenim un NDA firmat amb ells i no puc dir segons quines coses. Nosaltres anem molt a Dublín, que és la seva seu europea, i ens comparteixen molta informació, llavors has de vigilar què dius i què no. Però sobretot va de diners. I abans he dit una cosa molt interessant, que sobretot va de vendre. Qui no entengui que això va de vendre, xao. Perquè és molt difícil justificar als directors generals que estàs allí gastant-te la pasta per el xau-xau. El xau-xau no s'aguanta, ja portem molts anys a xau-xau. O factures o a la puta calle, parlant clar. S'ha de facturar, hem de demostrar que això es monetitza. La taula s'està polaritzant. No, es pot demostrar que això monetitza en PR. Jo he estudiat, em vaig formar en PR i m'he mogut cap aquí perquè he vist que és on anava el sector. La meva opinió és cap on anava la part més gran del pastís. Els PR monetitzen, clar que sí, i crec moltíssim, i són imprescindibles. I tu has dit, si no hi ha fons, no hi ha res, no puc estar més d'acord. També hem dit, la creativitat juga un paper importantíssim. Estic super d'acord que juga un paper importantíssim. Tan d'acord que ens ho hem tatuat a la samarreta. 33% és de creativitat. És important, clar que sí, és importantíssima la creativitat. Però també és important la marca. Si la marca és una merda ja ens podem oblidar de fer el que sigui. Estratègia xampiguai, un munt de pasta que ficarem nosaltres i no es pot fer res perquè la marca és un bluff. O és un bluff o no té la millor percepció del món. Totes les telcos són dificilíssimes. No sé si hi ha algú aquí de telcos. Pobre community manager d'Orange, Gestel, Orange era client jo i no parava de fotre'ls-hi canya. Les energètiques 3/4 del mateix. He treballat molts anys per gas natural i te'n recordes de gas natural quan l'aigua calenta no va. No et despertes un dia per dir gràcies gas natural por este maravilloso servicio. Però sí que et pot utilitzar, sí que podem utilitzar l'ús social i sobretot el page social per monetitzar tot això. Una de les altres coses que m'agrada molt de Facebook és que som nosaltres el producte. Som nosaltres els que hem definit què ens agrada. A mi m'agrada molt viatjar. Doncs hem definit, jo soc fan de pàgines de viatges, de vols, de no sé què. Llavors, ostres, és molt fàcil. Tinc 35 anys, soc de Barcelona. Oye, vamos a campaña. Hombres, 30-40, que les gusta viajar. Pum, ràpid, No cal ser el Mark Zuckerberg per impactar-me i vendre'm un vol. No cal. Llavors, quina altra plataforma al món té això? La tele? Espanya, 4.000 audímetres. Estic mirant el Sálvame jo i soc una ama de casa de 30-50? No, estic mirant el Sálvame perquè no sé què. EGM, que acaba de sortir ara. Quants d'aquí han trucat per entrevistar-los? Tots no, sisplau. Doncs EGM, Salut a l'EGM. En canvi, nosaltres vivim a la dictadura del clic. A la dictadura del clic. Mesurem fins a l'últim clic. Sabem que som un tio de Barcelona que interactua, que compra, que em fan retargeting i que recompro, que no he comprat perquè m'he quedat al carrito i pum, le persigo.
Sabem tot, som nosaltres els que ens identifiquem. Quina altra plataforma hi ha al món que doni això? Sort que ningú aixeca la mà. Si la hi ha, ens integrarem amb ella. Però de moment no. Per tant, té tota la lògica del món que el pastís de la publicitat se'n vagi cada cop més a les coses que funcionen. I si som nosaltres els que ens identifiquem, per tant som el producte, si els hi sobra inventari, que és el que passa a Facebook perquè hi ha 1.500 milions de persones, hòstia, què faríeu vosaltres si us sobrés inventari? Tens una sabateria, et sobren sabates, què fas? Doncs el vens barato. El vens barato. Target, bona segmentació, univers, barato, compro amigo. No? Bueno, no sé. Llavors, ok, tot el que vulguem, estratègies xampiguais, super. Creativitat, funciona molt bé, tinc els meus dubtes però m'ho crec. Però sobretot va de pasta. I va de que un director general confiï en que s'ha de gastar 1 milió d'euros a l'any a Facebook perquè en traurà 15. I fins que els nostres directors generals d'aquest país, d'aquestes empreses, no entenguin que cada cop han de ficar més pasta en les coses que funcionen i deixar de tirar la pasta a la basura amb no sé quantes històries que gasten, doncs estarem fent el panoli. Bueno, l'estaran fent ells, perquè hi ha un munt de companyies que s'estan ficant les piles. Hi ha un munt de startups que s'estan ficant les piles, perquè hi ha startups que sí que tenen pasta. Hi ha startups que aixequen 50 milions d'una ronda. Hi ha startups que n'aixequen 10. I amb què se'l gasten? Doncs amb el seu business. I on el gasten? On més optimitzen? I on està això? A Facebook. Ei, podeu rebatre, no? Jo que em pensava que estava a Google Plus. Soc categòric, però perquè veig moltes campanyes, veig molts anunciants. Llavors, hem de fer un xip encara. Als Estats Units el mercat està hipermadur. I què passarà quan el mercat estigui hipermadur i ja no hi hagi tant inventari perquè hi ha molts més anunciants? Doncs que els preus pugen, si és una subhasta. I què passarà quan tu vulguis que t'enteris 4 anys després? Hòstia, jo és que esto ahora del Facebook, que mira, me voy a hacer una pàgina. Doncs tio, portem 4 anys de pàgines. I el que encara no s'ho hagi currat està perdent el temps. Perquè realment el gap que hi ha entre les coses que es poden fer i les que fem és enorme, però enorme. A dalt de tot està Facebook. Entremig estan els partners com nosaltres. Per sota estan les agències i per sota està el client. Imagineu-vos de les coses que et deixa fer Facebook fins a les coses que acaba fent el client. Del 90% o del 100% de coses que es pot fer, fas el 20 o el 30. És brutal. Fliparíeu de la quantitat de petits detalls que et deixa segmentar. El Dynamic Product Ads, algú sap què és el Dynamic Product Ads? És Alicia en el País de les Meravilles per les e-commerce. Avui ho estàvem discutint dinant i és un nou format que acaba de sortir. No parlem d'aquestes coses. Avui hauríem d'estar parlant del Dynamic Product Ads i de com si realment ha estat ben plantejat o no ha estat ben plantejat. No hauríem d'estar parlant si s'ha de ficar pasta o si no s'ha de ficar. S'ha de ficar i molta. I si ets una pime, fica el que puguis. I si ets una multinacional, arrasa. Perquè com estàs mesurant la tele, no tens ni punyetera idea. Ni les revistes, ni la ràdio. En canvi, a internet, malauradament, per tota la gent que ens dediquem a això, et medeixen fins a l'últim clic. Optimitza, gasta bé, si no funciona, redirigeix. Però la de mils de milions que es gasten en els mitjans tradicionals en aquest país i no es mesuren... al viento, ja. AdWords funciona, és el que té el pastís més gran. Depèn del sector, has de veure on millor has d'invertir els teus recursos. Per exemple, el sector del turisme, doncs home, és lògic que Google tingui gran part del pastís, perquè jo busco vuelos baratos Barcelona o vuelos baratos Milán i vaig a Google, no vaig a Facebook. Però a Facebook el procés, el funnel de conversió fins que prens una decisió i acabes convencent-te de que has de comprar allí, doncs potser fa que deixis de posar vuelos baratos Milán a posar vuelos baratos Milán Vueling. Per què? Doncs perquè Vueling es va currar una estratègia superbona, es va ficar en el teu cap i tu et van fer 50.000 Vueling Days, t'anaves tragant els comunicats que anaven llançant de post perquè, ok, no els veus tots, però veus un de cada 10 o de cada el que sigui. I estan en el teu top of mind i llavors, quan has de dir 4 low cost de vols,
o low cost o 4 companyies de vol d'aquí, doncs no busques no sé, la que sigui, perquè estan en el teu cervell i això sí que funciona, clar que funciona, no sé com es pot mesurar, però funciona. En 4 anys veus com les companyies, almenys moltes de les marques que hem anat treballant, van creixent però de manera espectacular. Clar que no creixen gràcies només a que fan coses a Facebook o el que sigui les fan de conya, però veure creixements del 20% de companyia en uns anys de crisi doncs és al·lucinant. I per exemple no fan tele, moltes d'aquestes. I una altra cosa que hem dit abans, Facebook va de vídeo, no puc estar més d'acord, de vídeo, va? Perdona, un minutet. Ok, perdó. No, hi haurà temps per... La tendència és aquesta, cada cop ho heu vist com a usuaris, consumim més audiovisual i seguirem, no pararem. Aquest any és l'any del vídeo i l'any de les app installs també. És la millor plataforma per aconseguir descàrregues d'aplicacions. I perdoneu l'energia. Molt bé, sí. Parlar l'últim amb una taula de gent que en sap molt és difícil, però si el penúltim és en Marc, a veure ara què puc fer jo, no? Doncs mentre disparo aquí una petita presentació per recordar-me jo de les 3 cosetes que us volia dir, us explicaré que durant 7 anys vaig treballar a MTV Music Television, molt abans de Gandia Short. Tu també? Després parlem. I MTV, com sabeu, és una part del grup Viacom que té Paramount Comedy i Nickelodeon. No? I quan a mi m'explicaven, jo portava digital, per tant jo estava sotmès a la dictadura del clic i tot era medible i mesurable. Però la tele funciona per GRPs. M'ha costat 7 anys entendre que és un GRP. Crec que tinc una noció. Però per seguir-li la corrent al meu energètic company, quan parlava de com es medeix el tema de la tele, a Nickelodeon teníem el que dèiem el síndrome del niño enfermo, que sona molt cruel però és veritat. La família de Galícia, que tenia un dels codificadors que mesura l'audiència televisiva, tenia un nen. Quan aquell nen estava malalt, l'audiència de Nickelodeon pujava. Quan el nen estava bé, l'audiència de Nickelodeon baixava. Per què? Perquè el nen estava veient la tele o no. Vale? És així. Per tant, no? Com deia el Marc, sobre les audiències. Però bueno, jo que la meva dificultat estarà en intentar repetir-me el menys possible. I per intentar repetir-me el menys possible del que han dit els meus companys, estan d'acord amb moltes de les coses que han dit, amb d'altres potser no tant, doncs faré honor a la casa que m'acull i on tenim nosaltres l'oficina, a Barcelona Activa, i em posaré, a més d'agrair-los que facin aquestes coses, a vosaltres al Col·legi de Publicitaris, em posaré amb la pell no d'una gran empresa, sinó de l'startup o de la pime o de l'emprenedor o de vosaltres. No? I com que això anava d'oportunitats i amenaces, doncs va, oportunitats. No? El Marc ho ha explicat molt clar. No? Fa un temps això anava de que si tenies una bona estratègia, tenies un bon contingut i practicaves el noble art d'escoltar el que volen els altres, doncs aconseguies una certa visibilitat. Això cada vegada és més complicat perquè cada vegada hi ha més empreses, més agències o més clients a les xarxes socials barallant-se per la mateixa visibilitat. Per tant, això és encara més difícil. És difícil sí o no? Doncs depèn. Fa 4 dies vaig estar reunit amb aquests senyors que fan una cosa que sembla cervesa i que se la veuen per allà a Madrid i ell ens deia que no inverteixen en publicitat a les xarxes socials. Per què? Doncs perquè tenen una massa crítica tan enorme d'audiència que amb qualsevol cosa que facin ja tenen un abast orgànic enorme. I em diuen, que guai, doncs aquesta gent potser no ha d'invertir. Però clar, què ha fet aquesta gent en aquests anys? Ha fet de tot. Promocions, continguts, concursos, ho ha fet tot. I això era gratis? Depèn. Perquè si teniu una empresa o si voleu fer negoci, sabeu que les hores d'home, hores empleado, valen calés. Per tant, estar a les xarxes socials mai ha estat gratis. Mai. Mai ho ha estat. Ara cada vegada menys, cada vegada serà més complicat, però mai ha estat gratis, mai ha estat de franc, perquè sempre hi havia una feina darrere. No? Molt bé. Per tant, si cada vegada és més difícil aconseguir aquesta visibilitat, què necessites? Doncs, a més de tota aquesta tasca de creativitats, que ja hem parlat, d'estratègia, de continguts i d'escolta activa, necessites que la massa pugi. I què es fa servir perquè la massa crítica pugi? Doncs levadura, no? Un llevat.
Primer, que la massa estigui ben feta, si no malament, i després necessites llevat. I quin és el llevat? Doncs la pasta. Ho han dit els companys de la taula. No? Aleshores, si abans amb estratègia contingut i escolta arribaves, ara ja no. Ara necessites estratègia, contingut, escolta, mesurar, tastar, invertir i aleshores si ho fas tot mitjanament bé, arribes a aquesta audiència. Sí? I què aconsegueixes? Doncs els objectius que t'havies plantejat. Però a mi quan viatjava per Vietnam ho deien així, no? No money, no honey. És a dir, no hi ha pasta, doncs és molt difícil arribar. No? Marc ho ha explicat d'una forma més vehement, però el missatge és el mateix. Ara, quant de money em fa falta per pillar una mica de honey? Pues, si ho fas bé, poca cosa. I us porto exemples reals que hem fet nosaltres amb pressupostos superpetits. Per exemple, una de les institucions que ha confiat en els nostres serveis era la Fundació Catalunya la Pedrera. I un dels primers encàrrecs que ens va fer és poseu-nos ordre perquè la Fundació Catalunya la Pedrera són moltes coses. És l'Espai Delta, és Mont Sant Benet, és la Pedrera i és la Fundació. I cada cosa ha anat tirant amb les xarxes socials com bé ha volgut i ara tenim aquí un pirote bastant interessant. Doncs una de les coses que els vam recomanar és separa la plana web, la plana Facebook, perdó, de la Pedrera de la plana de la Fundació. Per què? Perquè els continguts són diferents, perquè el públic és diferent, perquè l'estratègia és diferent. Així que vam fer la plana de la Pedrera amb 0 fans, perquè era nova de trinca. Doncs amb una inversió de menys de 600 i pico euros vam passar de 0 a 10.000. Per què? Doncs perquè la feina està ben feta. Home, crec que el cost és molt raonable. No? I per què vam arribar de 0 a 10.000? Perquè com que el contingut que tenen és excel·lent, no cal que us ho expliqui, i perquè ho fan bé, han passat de 10 que ho vam deixar nosaltres a 16 en molt poc temps. És a dir, es poden fer coses en xarxes socials sense calés? Sí, però què necessites? La massa crítica. I què necessites per tenir massa crítica? O molta feina prèvia o els calés per invertir i guanyar-los. No? Us explico un altre cas. La plana de Facebook d'un dels altres nostres clients, l'Oficina de Turisme de Bèlgica a Barcelona. Aquesta gent el que pretén és captar l'atenció de turistes que vulguin viatjar a Brussel·les i a Valònia. A Brussel·les és fàcil, a Valònia n'hauríem de parlar, no? Però és una zona molt interessant per qui no la conegui. 3 coses del mateix. El que van fer, tenien la plana de Facebook amb 10-12.000, però l'abast orgànic era petit. Què vam fer? Canviar l'estratègia, buscar nous continguts, noves promocions i una miqueta de money. I el honey què va ser? Pues pujar de 12 o així a 20 i pico mil en molt poc temps i amb una inversió realment molt minsa. No? Què vol dir això? Doncs home, el company Sergi abans ho deia, no? La inversió en pensar bé què és el que has de dir és bàsica. Nosaltres ho expliquem així. És a dir, teniu a l'abast, digue-li storytelling, digue-li com vulguis, teniu a l'abast molts missatges que podeu captar. La idea és a qui vols adreçar-te i sobretot plantejar-te què li interessa amb ell. No? Això després si vull ja temps us ho explico i si no ho teniu al post que hi havia abans. Però es poden fer moltes més coses amb això, es poden entendre coses. El poder de la microsegmentació és molt interessant per treure aprenentatges i entendre bé a qui és a qui t'estàs adreçant. I com que això ha sortit ja a la taula, jo us ho explico també amb un altre cas real amb el que vam treballar. Royal Caribbean. Royal Caribbean què fa? Ven creuers, no? Els ven? No exactament. No els ven Royal Caribbean. Es venen als intermediaris, sobretot, per exemple, el Corte Inglés, no? O altres agències de viatges i altres empreses d'aquest estil. Per tant, el problema de Royal Caribbean en aquell moment és que els vaixells van plens però no tenen ni idea de qui se'ls compra ni de per què se'ls compra. Clar, i a més hi ha intermediaris que guanyen el seu, quiero mi por ciento, no? L'intermediari guanya el seu por ciento. Quin problema té un vaixell? Doncs que és un hotel que el pots canviar de lloc. Per tant, si aquell hotel aquí no li estàs traient rendiment, encara que el vengui sencer, se l'emportaran. A Macau, a Hong Kong, a Sydney, on treguin més calés. Per tant, per l'empresa era imperatiu entendre qui comprava i per què comprava els creuers. Què vam fer? Vam fer servir Facebook Ads per vendre creuers? Sí, però sobretot per entendre amb una matriu de landing pages i de campanyes molt ben segmentada i molt ben feta per entendre quin públic objectiu comprava per quin incentiu i comprava per quin destí i amb quina oferta. Al final vam treballar amb una malla de 38 landing pages, però el resultat va ser tan bo, i això que no es podia comprar directament, havies de trucar després per telèfon, et trucaven a tu,
El resultat va ser tan bo que al cap de 4 dies els senyors de Royal Caribbean van rebre unes quantes trucades d'intermediaris que deien o pareu la campanya. Vull dir que, aviam, a més de per vendre i per guanyar aquesta massa crítica, el poder de la hipersegmentació que et deixa fer una xarxa social com aquesta et permet entendre moltes coses de qui li compres. I un cop això ho saps, després és molt més fàcil dirigir la teva comunicació. Aquesta relació entre orgànic, és a dir, aquí arribes, entre cometes, gratis, i de pagament, aquí arribes quan fas aquestes inversions, és automàtica, és directa, és un flux bidireccional. No cal que inverteixis tota l'estona si ho fas intel·ligentment. Això és el missatge que us volia dir. No? Però bé, això anava d'oportunitats i amenaces. No? Per tant, parlem una miqueta de les amenaces. No? Què passa, primer problema, què passa amb aquella pime o amb aquella startup o amb aquell projecte que sense una gran inversió vol fer coses amb les xarxes socials? Doncs que no arriba mai. Si no tens aquesta massa crítica, és gairebé impossible arribar per orgànic. Per tant, o hi ha massa crítica o no pots fer gran cosa. Primer risc, pensar que encara continua sent del tot gratis, entre cometes, i ja he explicat que això mai ha estat així, el fet d'arribar en aquest volum. No arribaràs ni de conya. Sí? Segon problema, Cristina, al tanto, que si et passes de llevat i et puja massa la massa, és com un poeta, doncs al final t'acaben passant coses rares, com per exemple, tires escalers i no t'has enterat d'on estan els calés, no t'has enterat de quins resultats tenies. Jo m'estimo més, i això ho hem dit també, invertir poquet i anar mesurant molt bé i anar tastant molt bé on vull anar a petar. El que més obtindreu és intel·ligència de negoci si feu les coses bé. Aquesta és la gran oportunitat que té la publicitat de les xarxes socials per a empreses petites, per startups o per pimes. No? Perquè al final no és el volum, són els objectius de negoci. I al final no és estar per estar o estar per captar fans, és estar perquè el teu negoci funcioni. I això és del que es tracta al final. Jo deixo aquí perquè sóc l'única cosa que us separa del torn de preguntes i m'imagino que en tindreu moltes. Per tant, callo, crec que he estat menys de 10 minuts. He intentat no repetir-me gaire i estarem encantats de contestar-vos més cosetes com vulgueu. Gràcies. Moltes gràcies, Víctor. Això és nostre del costat. Molt bé. No sé si ja de sortida hi ha algú de vosaltres que té alguna qüestió que vol traslladar amb algun dels membres de la taula. Gràcies. Hola, bona tarda a tots. Bueno, jo estic venint fa 3 dies a les xerrades que es fan de comunicació perquè així m'he pogut fer una idea general de tot el tema de la publicitat, com s'està portant i tot. Aquests darrers dies s'ha parlat sobre el tema de quin ús s'està fent de la publicitat i com impacta sobre els usuaris, perquè tècnicament finalment és qui o surt perjudicat o surt beneficiat d'aquesta acció. Llavors, ahir comentaven dades de que ara tota la gent que contracta publicitat ho fa adaptant els mitjans tradicionals com la televisió, o sigui, sense pensar directament si l'adaptació és correcta, si el format és correcte. Per exemple, el director de La Vanguardia deia el típic banner que surt una i una altra vegada i no et deixa fer la teva acció, la gent que diu que adapti el mateix banner a un mòbil sense tenir en compte resolucions, etc. I llavors aquí m'ha sobtat que s'ha parlat en un primer torn sobre objectius, proves, reconducció, experimentar, objectius, proves. O sigui, a mi el que això em fa entendre és que és com un conillet d'Índies tota l'estona, que és un tiro y aflojo a ver hasta dónde doy, perdó, he canviat al castellà, a veure fins a on arribo amb aquest tira i afloja, en comptes de, penso jo, tenir una mica més de percepció com a usuari. O sigui, pensar des del primer punt, no deixar l'usuari al final, sinó dir, vale, anem a fer la campanya des de l'usuari. Què voldria jo amb aquesta campanya? Perquè, clar, penso, i m'agrada veure que hi ha gent jove que està agafant tot aquest control perquè, com s'ha dit, es tiren molts milions fent coses sense cap ni peus. Després també, ho has dit tu molt bé, això va de pasta, però si les coses no es fan... Perquè, clar, es comentava que s'estan instal·lant als seus ordinadors un 30% ja de la població bloquejadors de publicitat, perquè estan molt cansats d'això. I és perquè les coses no s'estan fent bé, perquè no es pensa en com un usuari pot tenir aquesta percepció. És cert que va de vendes, de que tothom s'ha de portar el seu pastís, que les coses se'n fan bé, però
per exemple, com s'ha dit de TripAdvisor, ho ha fet d'una manera intel·ligent. Ha deixat que sigui l'usuari que triï què vol, com ho fa, dels comentaris. Jo també vaig de viatge, si hi ha 20 comentaris positius, 10 negatius, m'ho puc creure. Si hi ha un, ni m'ho miro. Però és l'usuari qui ha d'escollir. Clar, si sents atacat, com de bé ho estem fent? O sigui, com ho farem? Saps? Jo el que plantejo és això. Si no es fa bé, penseu que durarà molt aquest pastís? Perquè clar, ara és Facebook, primer va ser Google, abans els mitjans tradicionals, però clar, hem d'anar més en cura, potser de cuidar l'usuari. Ara es parla d'internet de les coses, que això serà un altre punt d'impacte. Tenir integrat internet a tot arreu seran més punts d'impacte perquè l'usuari, clar, fins a on arribarem amb aquesta invasió de publicitat? Saps? Em preocupa també, com a usuari. Si em permets només un petit apunt, sí que és veritat, i més encara aquesta setmana estava llegint un article que parlava precisament dels bloquejadors d'ads. Pensa que en xarxes socials no n'hi ha ni un de bloquejador d'ads. Clar, de moment, perquè... Però és molt difícil perquè no és la web. Estàs dintre un site que t'has de logar per entrar allà dintre. Llavors, no tindria sentit, aquest site mai permetria que un tercer posés un bloquejador dintre el site. Clar, però per exemple Facebook està perdent massa de joves sí. perquè la persona gran s'està incorporant. Però això és una altra cosa que en principi no té res a veure amb la publicitat. No, però dic, per exemple, el jove, jo com a jove, si vaig a una xarxa social, primer està venint un públic que no és de la xarxa social. Després em sento amb la invasió de que tinc publicitat que potser no m'interessa. Després tenim publicitat nativa de Google que està integrada amb el context de... O sigui, ja és un punt que, tenim els ulls acostumats a que anul·la la publicitat. Està clar. Però clar, és un punt de dir, hòstia, si et pares a fer un screenshot i poses tots els punts de publicitat, és que és 1000 impactes per dia tranquil·lament. Sí. Saps? Puc fer un apunt només per acabar de seguir? El que comentes que no s'estan fent bé moltes coses, estic super d'acord amb això. Principalment, jo tinc la meva percepció de generalitzant, i hi ha excepcions, però un dels principals motius perquè s'estigui trillant una miqueta tot això són les agències de mitjans. Les agències de mitjans han entès de què val la pena, no s'han format i, per tant, hi ha algú de l'agència de mitjans? Millor perquè vaig a treure fals. Treballen encara amb un model de negoci de Mad Men. I això vol dir uns marges de l'hòstia de grans on el client no és burro i ja no vol que li segueixin fotent la vaina com li han estat fotent tota la vida. I com que la democràcia aquesta digital fa que tu puguis veure realment les teves campanyes, quasi no es pot afegir marge. I per tant, què passa si tu no pots afegir marge? Una, que et busques la vida com sigui per fotre marge i guanyar calés, o dos, tens un mico picant l'ordinador. I si tens un mico picant l'ordinador, doncs l'únic que trauràs són cacauets. A mi m'agradaria explicar-te que és important, i nosaltres ho fem com gran empresa, tenir en compte aquesta estratègia. Jo t'ho he dit al principi, sí, per nosaltres és molt difícil pel producte que venem, però intentem fer accions socials, no? És el cas que et posava, perquè està molt clar que la publicitat funcionarà o no en funció de que li donis al client el que realment necessita. I moltes vegades el problema és el mal ús de configuració d'aquesta publicitat. O sigui, ens fa molta gràcia quan anem a buscar una casa a Madrid que ens surti la casa, però quan la casa et surt 100 vegades, quan ja tens el pis i ja estàs part, doncs és un problema. I per tu, aquesta empresa o el fotocasa perd tota la creativitat perquè dius, bueno, és que ja m'està agobiant, no? Que és el que va passar amb Nadal, en el retargeting i els problemes de que els familiars veien els regals que havia buscat la parella, no? I quan entraven al mateix ordinador li sortia el collaret que havia buscat el marit per la dona, no? Llavors, clar, si tu configures un retargeting, sigui a Facebook, sigui on diguis a la segona vegada ja no ensenyis més, si tu fas una publicitat on el mateix consumidor forma part d'aquesta publicitat, on li permets interaccionar, i de veritat, hi ha productes, hi ha sectors en què es poden fer virgueries. La publicitat
jo crec que l'usuari ja viu en ella. O sigui, ningú s'ha cregut que Facebook és una ONG. O sigui, ni Facebook, ni Twitter, ni ningú. O sigui, el que estan fent és capturar dades, tenir massa crítica per després rentabilitzar-la. És de calaix, o sigui, o Google. Llavors, el que hem de mirar és que sigui més o menys intrusiva. No? Jo crec, per exemple, que a Twitter funciona millor la publicitat, perdona, però és per un motiu, perquè els formats són molt més similars als tuits, en el qual encara tenen millor click-through, per mi això funciona millor, vull dir això, perquè són molt similars a un tuit orgànic, en el qual encara estan allà ficant que no se sap si és publicitat o no, no? O ets un expert o et costa veure. Però això anirà evolucionant i cada vegada serà més difícil. No? Jo crec que com clients el que hem de fer és tenir un bon contingut, que jo crec que és important. Nosaltres tenim un cas que ens va passar una vegada i que crec que no ho tornarem a fer a la vida. Tenim el vídeo més viral d'Espanya, que és el Som Sabadell, amb 62 milions de visites. Jo no em vaig gastar 0 euros. O sigui, no m'he gastat res. O sigui, aquest vídeo va ser per commemorar l'aniversari del Banc Sabadell. Com ha passat? Per què ha sigut? No ho sé. O sigui, em mentiria. Si jo et dic ara, mira, per fer un bon contingut has de fer això, això i això, t'estic mentint. Home, hi ha coses, bueno, té una música, crida la sensibilitat, hi ha factors que permeten pensar que això funcionarà. Però per què funciona? Doncs no ho sabem. Ojalà, no? El que passa és que el fet d'anar provant i anar fent coses, i quan jo dic provar, és molt fàcil a Facebook fer molta creativitat, provar diferents missatges, provar diferents imatges i veure qui funciona i qui no funciona. Això en un banner o un altre mitjà és molt complicat. Primer perquè la producció ja de la peça en si és molt més cara, en la qual no pots estar fent 100 anuncis de tele a veure qui em va bé. Però bueno, també pots festejar. Nosaltres també fem el que fa Cristina, no? Hem jugat molt quan hem fet campanyes en què hi havia diversos personatges, testejaven en xarxes socials quin era el personatge que podia tenir més tirada per fer els anuncis de la tele. O sigui que també et pot ajudar. Jo crec que la publicitat continuarà funcionant sempre i quan les marques no cremen la publicitat. Això ha sigut un tuit. Jo parlaré del pastís. M'agrada parlar de pastissos, mira. Truita de patates, pastissos, ja saps. No, a mi m'agrada molt perquè avui a sobre estem a l'Escola de Publicitaris i Relacions Públiques i mai m'he sentit amb el poder de dir que per fi una part de la publicitat la poden acollir les agències de relacions públiques. Això em mola molt. Saps? Em mola moltíssim. Per què? Perquè nosaltres, per primer cop, les agències de relacions públiques, tenim la possibilitat d'invertir en allò que fem, amb aquells continguts que nosaltres creem. Normalment eren agències de publicitat que ja tenien pactades amb les agències de mitjans quin seria el pastís que s'emportarien d'aquell pressupost, la creativitat, i quin pressupost s'emportarien la de mitjans. Ara no. Ara jo demano quasi de genolls a la majoria dels meus clients, dame 100 euros para que esto lo lea alguien, porque me lo he currado mucho, tío, ¿sabes? Què passa? On vaig aquí? El que ha dit el Marc estic molt d'acord. Les agències de mitjans actualment poden ser qui s'estan emportant moltíssim marge. Però igual que m'has dit que la gent està a Facebook, per sort o per desgràcia, qui té el poder de decisió d'on foten la pasta actualment de les grans marques són aquestes agències de mitjans. Perquè són les que acabaran decidint, sí, i ho dic perquè jo he parlat amb 3, 4, 5 agències de mitjans, que és una de les coses que hem d'evangelitzar a les pròpies agències de mitjans, en dir-los, cuidado, que és que el que tu t'estàs gastant aquí, jo t'ho puc invertir allà i et sortirà molt més rentable. Ja parlarem dels marges. Vale? Ja parlarem dels marges. Però la rentabilitat li hem de demostrar a les agències de mitjans, que són aquelles persones que encara tenen el poder de decidir on, quan i per què inverteixen aquesta pasta, no a Sálvame, sinó a un tuit promocionat o un Facebook ad de Jorge Javier Vázquez, con la cara de Jorge Javier Vázquez para las amas de casa con un producto como es el Vanish Oxy Action, ¿vale? Jo què sé, m'estic inventant ara mateix, és aquí el que hem de fer. Digues. Sí, per suposat. Però l'agència no fa el que vol.
una clienta responsable, ¿vale? No, de veritat, una clienta responsable. No, hi ha molts clients que crec que ok el plan, ok. No, mai. No, de veritat. Però, o sigui, jo crec que realment al final confia molt. Hi ha moltes empreses que ja tenen un nivell de confiança amb la seva agència de mitjans. Aleshores, és molt difícil. El que sí que potser necessiten també, per falta de formació, que els hi ajudem, els que sabem d'això i els que tenim experiència en pressupostos de merda, en petits pressupostos, vale? Que assimilin els processos de valoració. És a dir, de com pots arribar a dir això m'ha funcionat o això no m'ha funcionat, perquè això és el que els hi fa por. O sigui, quan tu vas i els dius, escolta, fica un... Ja no me'n vaig a Facebook, no me'n vaig a Twitter, inverteix en fer una campanya amb aquesta influencer que et faci un vídeo i el promociones per YouTube Ads i li dones canya i tal. I et diuen, ja, però tú me lo puedes hacer en este Excel y et passen un Excel de mitjans y tú dius, bueno, venga, te voy a adaptar el Excel y le pasas eso al cliente. I el client ho acaba acceptant. No totes les empreses tenen una persona com la Sofia, que ho té tan clar. És així. Per sort o per desgràcia, no sempre hi ha una persona que assimila que la publicitat, o sigui, que hi ha altres opcions de publicitat. O sigui, m'he trobat amb molts clients que tu vas i li dius, escolta, això, no ho veus? Dóna'm 100 euros. Demà et vinc i et demostro que amb aquests 100 euros ho has rebentat. Ara, això també és veritat. Quants de vosaltres heu vist l'anunci de televisió de Wallapop? No? El de la veïna aquella, no l'heu vist? Sí? No? Vale. Estava al Facebook, com l'has vist? Bueno, el tema de Facebook, vale? Realment, Grupalia, vaig fer una búsqueda amb Google Trends, val? De Grupalia, Let's Bonus, Groupon, vale? I realment va haver-hi un sarau a Bolsa i va haver-hi un altre sarau amb un dels portaveus d'una d'aquestes plataformes que deia, la valia parda, ¿vale? Doncs realment, com va sortir pels mitjans de comunicació offline, la gent va buscar a Google i va buscar què havia passat. Si està passant amb iPhone, està passant amb Apple. Abans que sortís l'iPhone 5, BlackBerry va llançar la seva últim model. Vaig fer una prova, 5 milions de resultats amb el llançament de BlackBerry i vaig buscar l'iPhone 5 abans que el llancessin i ja tenia més de 20 milions de resultats. Estem bojos, els rumors. La gent viu d'històries, la gent viu del que passarà, la gent viu d'emocions, la gent viu de tot això. I promocionar tot això i saber on promocionar-ho, estic d'acord. En quant a Facebook, amb això acabo. En quant a Facebook, Twitter i de més, soc molt partidari de que la publicitat de Facebook funciona i funciona molt bé. La publicitat de Twitter funciona i funciona molt bé. La publicitat de YouTube em flipa, ¿vale? Em flipa directament. Però el que sí que us dic és que una campanya, a mi, per exemple, una campanya de B2B no m'ha funcionat mai a Facebook i el que és encara pitjor. Si jo vaig a un tio de màrqueting d'una campanya de B2B i li dic te voy a meter en Facebook, me dice, mira, tú me vas a meter en Facebook, pero tú sales por esa puerta también. És a dir, que mai li he aconseguit vendre a una empresa de B2B i si em dius el què, jo ara mateix t'ho compro. Ens has de contractar, tio. Ojalà. Si tingués la pasta... Només una cosa del que havies comentat. Per mi, quan dic provar i testejar, no vol dir disparar a saco a veure què és el que em funciona, sinó que hi ha una cosa molt important. Jo crec que al final jo utilitzo, i ara també, mentre ho deies, anava pensant, per què he dit tastar? He dit tastar perquè al final saps què passa? Que com deia el Marc, cada dimecres hi ha canvis a les plataformes i jo me n'assabento un cop cada tal quan em dóna temps de llegir-les totes o quan de sobte em bombardeja. No? Les plataformes canvien, per tant, jo també he de canviar, ara hi ha un nou format i ara estic pensant ja demà que trucaré a la meva agència per dir-los que l'aprovem i que vinga, que endavant, que més pasta en el pastís. No? Això per un costat. I l'altre és que els usuaris, i per mi el més important, canvien. Coses
que m'havien funcionat molt bé. Parlo en el meu cas, jo tinc 4 campanyes, estiu, primavera i tal. El que em funcionava fa 2 setmanes potser em deixa de funcionar. Per què? Perquè jo com a usuària, i ja sé que jo potser no soc l'exemple perquè em dedico a això, però jo com a usuària, per exemple, hi ha èpoques que entro més a Facebook, hi ha altres que entro més a Instagram, hi ha èpoques que el Twitter, com si no existís, simplement soc una ojeadora i així. L'adaptabilitat que han de tenir les empreses és molt gran i això fa que estiguem testejant i provant. I aquí hi ha una cosa, Facebook és el que ha entès realment que el client no és l'usuari sinó les empreses i això és el més important. A nosaltres, en veritat, a nosaltres ens diu el que hem de fer perquè ens dona els diferents formats i amb això podem jugar i no hi ha més. I els usuaris, o sigui, empreses, Facebook, usuaris, ells fan l'escudo protector per fer creure, com a usuaris, Facebook ens fa creure que per molta informació que té sempre estem segurs i és així. Jo t'he de dir que com a empresa és quasi la plataforma en què l'usuari està més segur i que per molts impactes que tingui sempre hi ha una limitació. Sempre. I de fet és una cosa que jo crec que les empreses responsables diem, sisplau, no facis una freqüència més alta de tal, perquè al final cansa. Llavors jo crec que aquí a vegades no és tant el testejar, sinó que s'ha aplicat una mala estratègia. Una mica d'acord, una mica d'acord. No, només volia, perquè és veritat, jo vinc del món dels mitjans. De tot això soc una gran desconeguda. Jo soc del mitjà tradicional. I és veritat que moltes vegades, evidentment, els clients que estan aquí no, perquè esteu representant unes empreses molt potents, però sí que hi ha molt anunciant que es deixa fiar totalment de l'agència de mitjans. Però totalment, perquè tu vas a veure el client, jo com a mitjà, i de la que tu li has explicat a l'agència de mitjans, no saben res, no se n'han enterat, no tenen ni idea. Per tant, sí que és veritat que hi ha molts anunciants que fan el que els diu les agències de mitjans. Només dir això, Però això canviarà. Una de les 5 professions més buscades és el director de màrqueting digital. No, tant de bo canviï, perquè pels propis comercials és que nosaltres volem com a mitjà que això canviï. Només era això puntualment. I després una altra història, al venir de mitjans tradicionals, els mitjans són caríssims. Són caríssims tots. Tele, premsa, revistes, on vagis són inversions milionàries. Si realment tota la publicitat digital, repeteixo, soc una gran ignorant, és tan potent i arriba a tanta gent i es pot segmentar tant i realment és que sempre es diu que és el futur, però al final el futur és el present. Per què és tan econòmica? Per què es paga tant per una plana de publicitat a una revista femenina? La dona és la que té el poder i una campanya de publicitat a una red social o tot el que sigui digital és tan econòmica. Però és que jo que repeteixo que no tinc ni idea, penso, si realment tot el que estic sentint és veritat, que evidentment és veritat perquè és mesurable i una miqueta i entenc, no entenc com pot ser tan econòmic una campanya i no... Hauria de ser caríssima perquè arriba a molta gent, es pot segmentar, que és el que tot l'anunciant vol. És que els preus pujaran. Als Estats Units i Japó, que són els mercats més cars, és caríssim. No, és un flux. Això ha sigut un flux migratori, com els ocells. Als Estats Units va ser el més car. Després va passar cap a Europa. A Europa van començar a pujar preus a desktop. Després va aparèixer el mòbil i el mòbil ho va rebentar tot. No hem dit aquesta paraula avui, l'hauríem de dir. Mobile. Això és mobile. El 80% del tràfic és mobile. Ho hem de tenir 200% clar. I ara què està passant? Doncs que els preus a Europa més o menys s'estan consolidant, seguiran creixent, els països més madurs en aquest aspecte, com són UK, França o Alemanya, ja han pujat els preus, cada cop hi ha anunciants més madurs i ara estem migrant cap a Amèrica Llatina, on allí encara és la tierra de l'oro prometida i no, això encara la festa durarà. Encara la festa durarà. I fixeu-vos, mireu el panell que presenta Facebook resultats i veureu que cada quarter de l'any passat gairebé dupliquen resultats. Jo
en tots els resultats i totes, jo continuo dient que no entenc com encara no s'ha fet un salt més a nivell de tarifa. Mira, Dieu-lo com vulgueu. Jo és que... Perquè sobra inventari. I seguirà sobrant. Internet.org, a banda d'una causa, Zuckerberg, que paga, please, el streaming, a banda d'una causa social molt digna, té un rerefons claríssim. És com segueixo guanyant inventari? Doncs anant als països que encara no estic. Què he de fer per anar a aquests països? Number one, Xina. Com entro a Xina? A nivell PR. Què vol dir PR pels xinos? Doncs aprèn xino-mandarín. I el Zuckerberg aprenent xino-mandarín. I com vaig a Àfrica? Doncs no puc aprendre totes les llengües natives de cada país, però com que no tenen internet, els hi donaré internet. Què faig? Compro una empresa de drons. I han comprat una empresa de drons per servir internet. I quan tinguin internet, què tindran? Un smartphone. I quan tinguin smartphone, què tindran? Facebook. I després de Facebook, què tindran? Més impressions. I què farà Facebook? Guanyar més pasta? El problema és que venint de mitjans estàs intentant aplicar les regles d'un paradigma amb un paradigma diferent. I mentre escoltava el Marc i reverenciava per dintre la teva saviesa, buscava un canvi de paradigma similar per posar-te un exemple. No? Què val un cavall? Un cavall normal i corrent, un cavall val 200-300 euros, un cavall ja bastant bo. No? Què val un cotxe? Doncs un cotxe igual 10.000 euros. No? És a dir, que et pots comprar molts cavalls amb un cotxe. No? Si tu has d'anar... I què val un avió? Un avió val una pasta. Un avió val molt més que molts cotxes junts. No? I ara pensa en un viatge llarg. Com et sortiria més barat anar d'aquí a Moscou? Amb avió o en cotxe? En cavall et sortirà caríssim, perquè primera trigaràs mesos en arribar, segona, el cavall no t'aguantarà, i tercera, posa't a buscar pínxop de cavall enmig de París i a veure a quin preu te'l venen. És a dir, sent el cavall molt més barat que el cotxe i el cotxe molt més barat que l'avió, al final a tu et surt més a compte en avió, que és la màquina més cara o és el model més car. Però no pots aplicar els paradigmes de com funciona un cavall a com funciona l'aviació moderna. No pots. Doncs el que estàs intentant fer és tu que saps com funcionen els mitjans, que saps com funciona la creació de marca d'un mitjà, que saps com funciona la capacitat de producció i el nivell de despesa de producció d'un mitjà de comunicació, estàs intentant aplicar això a una cosa que és un cavall, que no té res a veure amb un avió. I aquest és el problema, que els paradigmes són tan diferents. És a dir, quants anuncis pot posar una revista en 40 planes? Doncs igual pot posar com a molt 40 anuncis. Quants anuncis pot posar Facebook en un dia a qualsevol lloc? Doncs una borrada. Per tant, el paradigma és tan diferent que no és comparable. I ja callo que parlo de cavalls i de cotxes i d'avions i no parlo de xarxes. Avui he estat amb un client assegut y me ha dit, ¿sabes qué? Digo, ¿qué? Dice, he comprado en un medio impreso una campaña por el 10% de la tarifa que pone en su web. I es frotava les mans. Els mitjans s'estan adonant de que estan deixant de vendre públic. I els públics... No, fa molt, però és molt heavy, però és veritat, estan començant a dir baixem, o sigui, no estan entenent que la publicitat en internet pujarà, bueno, de fet és una tendència en els últims anys i seguirà sent-ho, i no estan entenent que la qüestió no és que ells rebaixin el seu preu per fer competència a internet. La clau està en que ells adoptin formats a les seves continguts web per tal de que no perdin inversió publicitària. Si m'està veient algun mitjà, senyors d'internet, no ho sé, saps? Comencem a donar-li importància. Però és que aquí la tecnologia a més ha jugat perquè hi ha molt més espais. Si a un diari hi ha, no sé, 30 planes, puc posar 30 anuncis o 60. Clar, una plana web del mateix diari, quants banners admet en totes les planes i en totes les connexions? I és que no només passa a Facebook, passa en tot. La compra programàtica el que fa és comprar subhastes qualsevol mitjà digital. Perquè estan sobrant ja. Llavors, el fet de ser tan barat al principi jo crec que ha sigut algo que des de l'inici, perquè quan va començar les primeres planes d'internet s'havien de regalar coses, hi havia d'haver concursos, o sigui, sempre
el servei d'internet està menys valorat, però també dintre de les empreses. O sigui, a mi, per exemple, pot costar més aconseguir pressupost digital que pressupost offline. Perquè jo crec que estem, jo sempre ho dic, evangelitzant, anem obrint camí. Hi ha uns amics que diuen que són unicornis, que anem allà a la banya i anem tirant. Pues jo crec que és el preu, però... Què et diuen? Vull dir, perquè al final veuen que és molt més rentable potser el que tu estàs fent que el teu company de mitjans. Bueno, guanyo que em donin un tant per cent més de pressupost, però no està al nivell del pressupost, ni molt És menys. mentalitat, perquè és que Al cap... Bueno, les empreses se transformen ara, A veure si ens transformem totes. Però al cap ells tenen encara que si no estàs a la tele no ets ningú. Es, si no apareces en la tele, no eres nadie. Espera, que si no se me enfada. Se está poniendo una cara. Dic, si vosaltres, quan li diu, prepara una campanya, li doneu resultats, li doneu impactes, li doneu nombre per clic, feu microsegmentació, o sigui, li doneu tot això, a sobre li dieu que el departament tindrà una reducció de costos, perquè clar, no són el mateix 6.000 euros a la Vanguardia que 6.000 euros a una campanya que portarà uns resultats increïbles i encara no ho entenen. O sigui, a mi, jo tinc una empresa i dic, em dones el doble per la meitat i t'ho compro ja. I a sobre, si em justifiques els resultats punt per punt. En el segle XX. I les startups ens va al coll. Llavors, mirem cada cèntim. Privalia, Trovit, Wallapop. Aquestes empreses miren el punyetero cèntim i ho fan de puta mare. Però els grans mastodontes de l'època de Cromanyón, que segueixen facturant i no saben ni com facturen perquè per inèrcia seguim comprant allà, s'estan enterant que cada cop perden més quota de mercat. Perquè la tele encara funciona, però si no dic que no. Però com són les inversions? És que clar, aquí ja m'he de callar, però quin és el... Estem en horari protegit. Truqueu al CEO i preguntem quin és el percentatge de off amb el percentatge de on. Són estratègies molt diferents. És a dir, estem intentant traduir les peres com manzanes i són coses diferents. Per exemple, per mi, startup, microempresari, té molt més valor que m'entrevisti La Vanguardia que no pas una campanya a Facebook de, no sé, 500 euros, 1.000 euros, segur. Ja, però jo he dit entrevista, no he dit publi. Vale. Clar, per què? Perquè el que estic buscant amb una entrevista a La Vanguardia és molt diferent que el que estic buscant amb xarxes. De la mateixa manera que si faig una campanya a AdWords és molt diferent del que estic buscant amb una campanya a Facebook i és molt diferent del que estic buscant amb una campanya de continguts a Instagram que no té res a veure amb el que estic buscant amb una campanya de PR en blogs. Però, Víctor, és a dir, amb una estratègia conjunta no podem traduir a publicitat, a impacte publicitari, tot, perquè hi ha estratègies diferents i hi ha usos complementaris de mitjans complementaris. En comptes d'una estratègia, en comptes d'una entrevista a La Vanguardia, havien d'haver dit una pàgina de publicitat a La Vanguardia. Llavors ho podríem comparar amb la publicitat que fem a Facebook, per exemple. Per això dic que no podem comparar-ho, perquè estem parlant de coses diferents. Aleshores, jo no em vull ficar amb el canvi de model que significa l'ús publicitari dels mitjans de comunicació. Ja he explicat que he treballat 7 anys a la tele i ja he vist el que passa. I he vist aquí acomiaden i aquí no. Aleshores, m'estimo més fer altres coses. No? Però el que vull dir amb això és que no ens carreguem directament tota la resta perquè tenen el seu ús i el que cal entendre és quan has d'utilitzar cada eina per fer cada cosa. Jo ara seré una mica dolent, diguem-ne, i en aquest sentit el meu cor és digital i sempre tendeixo una mica a defensar més el digital que el tradicional, però fent un exercici bastant profund d'introspecció, crec que els mitjans tradicionals o que la teva marca aparegui en un mitjà tradicional té molt a veure amb que té un ús social del teu entorn, que la teva marca estigui en una pàgina impresa sobre una taula. És molt absurd, el motiu. O sortis a la televisió amb
amb més gent i que tothom vegi que tu surts allà. En canvi, un mitjà digital, tots, té un ús individual. Tu amb el teu ordinador. Tu estàs a la teva oficina, tots els usuaris estan sols davant del mòbil o davant de l'ordinador i és un ús individual, tu i la màquina. El mitjà tradicional és un consum molt més col·lectiu, més social. Ens el mirem al bar amb el company de feina o ens el mirem a casa amb la parella o amb la família i podem dir mira que guapo he quedat o la meva empresa és això. No corres amb una pantalla a ensenyar-la a la gent, diguem-ne. I això encara que sigui poder va d'egos, però això també té el seu pes encara a dia d'avui amb les persones que prenen decisió. Els hi agrada veure's en un mitjà tradicional més que no pas que apareguis en una pantalla de Facebook. Bueno, ara resumia en Francesc ara mateix, volia comentar això en relació al que estaves comentant. La televisió explica històries, una revista explica històries, un llibre explica històries, en canvi els mitjans digitals tu ets l'història. I tot és el context, diguéssim, la publicitat va contextualitzar la teva història. Ho explica molt bé a la taula, vull dir, tu tens una sèrie d'aficions, tens unes dades i en funció d'aquelles dades et sortiran una publicitat, va contextualitzada a tu. En aquest sentit sí que veig un risc. Jo veig un risc personalment amb el sentit que en realitat hi ha una percepció que mai la traurem. Vull dir, això des de lluny, què sembla? Una tablet. Sí? Una llibreta. Una llibreta. Quan val? 15 euros. Sí, 1 euro. Podria ser una Moleskine, però em sua la mà com un... No, és del xino. Val? La percepció és una Moleskine, però és del xino. Hi ha percepcions que no varien. Hi ha percepcions que no varien i encara tenim associades o tindrem associades durant molts anys. Llavors, el perill jo veig molt gran és que la percepció de l'usuari de sobte canviï. Jo soc professional del disseny gràfic i també soc docent i tracto amb joves durant bastant de temps cada any i alguns d'ells em diuen que precisament no van saber res de Twitter, no van saber res de Facebook i que les xarxes socials, si un cas, algun dia ja s'hi ficaran. Per què? Perquè tenen una percepció negativa. Tenen una percepció negativa. Alguns d'ells, no tots. Però alguns d'ells diuen no m'atabalis amb això. Jo vull fer la meva. Potser els trobaràs a Tinder o els trobaràs a qualsevol altra aplicació. Poder, segurament. Segur. Segurament, Segurament s'hagi migrat a una altra. Vull dir, veiem el cas d'Instagram, no? Però vull dir que la percepció és molt canviant. Per si no són mitjans, sinó que són eines que fem servir dins d'un mitjà que de sobte perdi el suport dels usuaris, pot arribar a passar. Com que sóc un traficant de dades, deixeu-me que faci quatre dades. Vale? Facebook hi ha uns 13 milions a Espanya d'usuaris actius al dia. 13. El millor dels Barces Madrids, dos cops a l'any, fa això. Facebook ho fa cada dia. El CPM que podem aconseguir allí, el cost per mil, va d'entre 1, 2, 3 euros a Espanya. Però és que a l'ATAM és 0,0234. El CPM, impactar a 1.000 persones. A Facebook, amb pocs calés, he venut 30 piscines de 3.500 euros amb una campanya. El mateix tio. Érem nosaltres. Víctor, necessitàvem aquest apunt en aquest moment. Hem venut testaments. O sigui, la gent compra un testament a través de Facebook, evidentment, descàrregues d'aplicacions. O sigui, pots vendre les coses més... Telèfons. iPhones. Venem iPhones, sense oferta. La gent veu un iPhone, clica i se'l compra. Gràcies. Un aplauso y le dejamos que se vaya. Pues depèn, doncs, perquè cada empresa té la seva estratègia. Podem parlar d'estratègies per B2B, doncs Adsmorai fa publicitat i aconseguim clients amb publicitat. La nostra competència fa publicitat. No és que... Empresa de B2B, de software de CRM o software tele. Si t'ha de fer de consultor hauré de cobrar, Em
parlen després, si m'ho solucionen... No serveix per tothom, és obvi, estic generalitzant. No, ja ho que els volums, la pasta, molts cops ens centrem en B2C, però els volums de pasta real, molts cops estan a B2B, però hi ha empreses que venen a empreses. La pasta real no està en el consumidor final, molts cops. No sé, Banc Sabadell, però el que són grans empreses que tenen les seves comptes i a més, potser en el sector banca no ho sé del tot, però empreses que venen a empreses i a més també poden aprofitar les xarxes socials i tenen un què. Estem sobre... No, passa res. Estem sobre el temps. No sé si queda alguna altra pregunta. Yo quería picar un poco a Marc sobre todo, porque... bueno, igual no va a dar tiempo. No. Me gustaría hacerte dos preguntas. Si te pregunto, ¿Facebook es la mejor plataforma para anunciarse? ¿Qué me dirías? Depende de quién seas. Vale. Lo digo porque si tienes, por ejemplo, una agencia de publicidad y te viene un cliente con un poco contenido más sensible, como podría ser, no sé, el Casino de Barcelona, no podría lanzar ninguna campaña de publicidad en Facebook por sus normas. Concretamente, la policy de juego es particular y la tiene que aprobar Facebook cada vez dependiendo del cliente. Las casas de apuestas, bueno, tienen sus normativas, ¿no? Pues son sexo, drogas, alcohol, armas, estas cosas, pues no. Y el juego está regulado de manera particular. Entonces, cada caso tiene su punto. También pasa en el sector healthcare, es decir, farmacéuticas, pero también... Tabaco también. Y estamos hablando de que el sector farma, y me arriesgo a decirlo, creo que es el sector que moviliza la mayoría de la pasta que mueve este país. Así de claro, las farmacéuticas, y a lo mejor aquí me linchen cuando salga, las farmacéuticas es quien mueve la pasta en este país. Lo siento, pero es la salud, Con la salud no se juega. Eso lo decía mi madre también. No aprendí lo de la tortilla, pero aprendí. Ara li has tornat. Vamos, per tu. Alguna altra qüestió? Voleu fer un últim apunt i tanquem, si voleu, si us ve de gust? Si voleu. Que espavilats que són. Primer explica cadascú el seu i deixen a l'últim i ara quan s'ha de fer el resum soc el primer. Que bé. Bueno, gràcies per... Centrant el tema. Centrant el tema i molt directament. Realment crec que la fusió entre una bona història que explicar, una bona estratègia de continguts, entenem bé on has d'explicar què i a qui, funciona i si li injectes aquest tipus d'empenta i ho fas mitjanament bé, encara funciona millor. És a dir, que jo veig moltes més oportunitats que no pas riscos en la inversió publicitària en xarxes socials combinat amb una bona estratègia. Gràcies. Tot just estem en una fase inicial d'això. Anirà a més i a bastant més, crec. I hem parlat de testos, no sé què, proveu i tal. Jo amb els calés no faria testos. Si teniu de 40 a 50.000 euros per fer una campanya, em truqueu. Jo és que no podem, ho sento, però per política d'empresa no podem dir mai les agències amb les que treballem. En general, al llarg de la meva vida, sí. Tampoc t'ho puc contestar. Em sap molt greu. Ja sabeu que Inditex... I aprofito també per dir una petita cosa sobre Inditex. Crec que en el meu cas, a més, sobre el tema que estem parlant és un molt bon exemple perquè Inditex sabeu que mai fa publicitat, no surt a la tele, només el perfum de Massimo Dutti, per si algú a vegades em pregunta, i això ja sabeu que no és directament Massimo Dutti, sinó que hi ha una distribuïdora al darrere. Inditex mai ha fet publicitat, no ha fet opis, no fa print i tot el que surt és orgànic. I crec que per primera vegada aquest tipus de mitjans i aquest tipus d'inversions ens està ajudant a canviar un mitjà.
Nosaltres sempre hem tingut l'oportunitat de tenir els millors locals, Passeig de Gràcia amb Gran Via, i això en el món digital s'ha de fer d'una altra manera perquè Passeig de Gràcia amb Gran Via no existeix i te l'has de construir tu mateix. I jo crec que aquesta, per mi, és una mica la diferència. O sigui, en el món digital pots tenir Louis Vuitton al costat de la xarcuteria Rius i tothom compra. Simplement que has de juntar totes aquestes coses per arribar a estar-la. És una feina innata implícita, perdó, en totes les nostres feines, perquè jo a la reunió de budget, el primer que faig, també per la meva dinàmica de ser, és arribar amb el mòbil de... Ostres, heu vist l'últim vídeo de, no sé, Justin Bieber? I aquí és una introducció simplement que fa despertar l'atenció del meu director general o del meu jefe o el que sigui per introduir una altra cosa que segurament és un nou producte en el que vull invertir i acabar aconseguint els diners. I aquesta evangelització, que és una paraula una mica així però que estem fent, és una doble feina. O sigui, tu estàs lluitant per aconseguir budget, però a més estàs explicant. O sigui, és el learning by doing més els resultats. I en el meu cas, nosaltres ara mateix acabem de llançar la nostra botiga Tmall a Xina i allò és una bogeria. O sigui, allà cada dia surten 5 formats diferents, amb 5 maneres de targetitzar diferents. I llavors allà tots aprenem a la vegada. Però realment no crec que tothom tingui aquesta mentalitat. Simplement que hi ha una feina a vegades d'avançar-te. T'has d'avançar molt per... O sigui, si tu saps que vols un budget l'any que ve, jo ja vaig plantant ara. Vaig plantant per aconseguir. Nosaltres treballem per les millors empreses de fashion retail d'aquest país. Sergi? Jo he fet això. Tot teu. Jo faré com l'alumne aquell que agafa una miqueta de cada. Jo et diré que si és veritat que t'has de construir la teva tenda a Passeig de Gràcia amb Gran Via, aquestes tendes es diuen xarxes socials, es diuen Facebook, es diuen Twitter, es diuen YouTube, es diuen tal, però realment has de ficar coses boniques, a bon preu i que sedueixin el client a través d'històries. Per tant, aglutino tot això i a part de tot això us convido a que us tragueu, per favor, tots els continguts, ja sigui vídeo, ja sigui text, ja sigui el que sigui. O sigui, aprendre de les històries que expliquen altres marques per saber què heu de fer i què no heu de fer és el que funciona realment. O sigui, jo cada dia, el meu equip té, no diré per contracte, però sí que té com a dinàmica una hora d'investigació. Una hora al dia d'investigació. Si no saps què està passant a les xarxes, ets incapaç de plantejar alguna cosa creativa, alguna cosa estratègica per les marques amb les que treballes. Jo crec que no hem de perdre la il·lusió per res. Jo crec que això evoluciona. Avui li comentava en el vídeo de Masterchef del noi del lleó que es menja la gamba. Ahir, a les 24 hores, 20 empreses molt potents d'aquest país ja estaven utilitzant aquest hashtag i fent tuits acords al tema. Això fa un any era impensable. Era impensable que un Infojobs ja li proposés
llocs de feina de cuiners a aquest noi que no sé com es diu. I això jo crec que ha d'obrir la llum i és l'esperança de que aconseguirem que això canviï. Molt bé. Sí, l'última veritat. La televisió també va cap aquí. Si no mireu la cantonada esquerra de dalt, que la majoria de programes de televisió ja tenen el seu hashtag. El social share ja està funcionant. Andreu Buenafuente hi creu molt amb això. Molt bé. Aquí acabem aquesta taula. També acabem la setmana de la comunicació d'enguany. Esperem que us hagi sigut d'interès tant aquesta taula com els que hagi pogut assistir abans i us emplacem a repetir l'any vinent, que amb la vostra inscripció m'imagino que ja rebreu la nostra comunicació. Gràcies a tots i a totes i passeu bon cap de setmana.